A ver si voy a ser yo el fantasma que hay en casa. A ver si el miedo que doy es el mismo que me mata. Quizá de tanto llorar se escapó por mi garganta. Mi espíritu se cansó de verme paralizada. He tenido pesadillas con las sombras entre mis costillas, mis clavículas clavadas en mi piel, estalactitas de veneno congelado. Toda mi sangre ahora es hielo envenenado y no me puedo mover. Y el tiempo pasa y no me curo, y llego a casa y cada vez es más duro. Y el tiempo pasa y no me muevo. Mi cara de fantasma cada vez da más miedo. A ver si el eco que cruza el pasillo, la sombra que vimos, el ruido en el cuarto vacío. A ver si el drama que estoy montando me está petando en la cara. No quiero salir de la cama, no siento nada, no tengo ni fuerza ni ganas. Y ahora en mi casa se oyen gritos de un fantasma. Y pasa el tiempo y no me curo. Fantasma del futuro, ¿qué me pasa? Tengo tanto frío, no me queda cuerpo. Dentro de mis manos ya no hay nada. Tengo un frío raro, como si me hubiera muerto. Un aplaudiment. Universia... No voldria jo destrossar Sí, aquesta perquè obra d'art. apropar-se a la Universia avui és intervenir al seu vestuari. No passa res. Carinyet, moltes gràcies per haver vingut a l'habitació 910 de BTV i per haver-nos regalat això en primícia, no? No, per favor, moltíssimes gràcies a vosaltres. Sí, de fet, és el primer cop que la canto en públic i... Encara no ha sortit. No. Per això dic primícia mundial. No! Ens agrada una exclusiva Mundial, aquí, eh? exacte. Sí, sí, sí. A partir del dimecres, no? Dimecres, dia 1. Dia 1 de novembre. Per Tots Sants, exacte. Explica'ns aquesta fantasia, aquesta era. Bueno, la nova era de la Universia. Després de Partícules, que és el primer àlbum on la Universia està flotant per l'espai-temps sense gaires coses concretes, doncs arriba a la Terra i s'ensopega amb la realitat. I, uau, és una hòstia. És una santa hòstia. Llavors... Una hòstia que inspira. Sí, però no vull entrar...
A veure, o sigui, Tenim clar que dubtes, inspira. No, inspira perquè tot inspira, però no vull entrar en la cosa de que el dolor és superguai, perquè inspira, perquè la creativitat amb el dolor... No, no m'agrada gens això. El dolor no serveix per res, és completament innecessari. Que un dia amb més temps podem discutir això i segur que serveix per alguna cosa, per no morir-se, per exemple. En plan, si et cremes, fa mal. És un mecanisme, Si no, segons clar. diuen, és un Bàsicament mecanisme de defensa, sí. Exacte. Però en el cas de crear, jo estava molt bé sense dolor, a mi no em calia, jo m'ho passava molt bé fent música sobre coses que no feien mal i aquest dolor pues, ha sigut una merda. Però, bueno, ara toca cantar-ho. Ha sortit molt bé aquesta transformació de dolor. Estàs preparant alguna més a part d'aquest senzill del dia 1? Sí. Això formarà part d'un àlbum. D'un àlbum que es diu Duele lo que no está escrito y lo que no te diré. Oh, wow! Exacte. I aquesta és la versió acústica d'una de les cançons de l'àlbum, que serà una miqueta més electrònica i encara l'estic fent, vaig molt lenta, però tindrà molt de pum-pum-pum i serà molt ballable, serà molt àcid, jo crec, en plan, ja vull riure. Vull riure i vull ballar. Porta'ns-ho quan estigui fet. Claro. Porta'ns-ho. Home, per favor. Estic treballant en un altre, paral·lelament, que es diu... Però una cosa... Ja, estic fent dos alhora. Jo em puc sentir identificat, en això de tenir com la ment particularitzada en diverses coses, perquè et fan igual d'il·lusió totes i les vols complir totes, no? I quan em frustro d'una, doncs vaig a treballar l'altra. I així, un és el de desamor i l'altre és el d'amor, que es dirà Tengo mil cosas bonitas para decirte. Jo no sé per què tinc més ganes d'escoltar el primer. Ens el portes primer, vale, Universia? Vale. Gràcies per haver-nos estrenat el Fantasma aquí. Moltes gràcies. I a BTV seguim amb l'actualitat.